Finalment, no va poder ser. Els nois del júnior del Club de Voleibol Salvatà van ensopegar a casa contra el Masnou, després d'un llarg i intens partit que es va acabar decantant al quart set a favor dels rivals. Les oportunitats van estar igualades en tot moment. De fet, el primer període se'l van emportar els barcelonins amb només 4 punts de diferència. Al segon set, els de casa van retallar distàncies i van situar l'electrònic a l'empat a 1 amb una victòria lleugerament folgada. En aquest punt, però, els del Masnou van apujar revolucions i es van imposar amb contundència durant un tercer set que cauria com un gerro d'aigua freda sobre els ànims dels salvatans. De fet, el quart període seria gairebé anecdòtic, amb uns locals que, visiblement desmotivats, es deixarien portar pel joc d'uns rivals que no van donar-los cap ocasió. Després d'haver quedat a les zones baixes de la taula en la primera fase de la Lliga, el júnior masculí salvatà entrava en una fase classificatòria que els portava a enfrontar-se contra equips en certa igualtat de condicions. Aquest cap de setmana els salvatans tornaran a jugar a casa i ho faran contra el vòlei Sant Celoni, un dels conjunts més forts del seu grup. El duel tindrà lloc el dissabte 25 d'abril a partir de 2:15 de la tarda.